Avui hem celebrat la 15a jornada de recerca de residents, en aquest cas de Medicina de Família i Comunitària, on han presentat els seus treballs de recerca que han fet durant tota la residència, la promoció de residents del 2020 fins al 2024. Aquesta promoció de residents és una promoció molt especial perquè van entrar a la unitat docent just en un moment en què estàvem en plena pandèmia. Avui han presentat els seus treballs de recerca i, com a novetat, també s'han presentat projectes de comunitària, que són projectes també treballats durant els anys de residència. A més, hem otorgat dos premis per animar-los a publicar en aquests treballs, que són d'alta qualitat. Hem guanyat el premi amb un projecte que es diu L'impacte en la salut i les estratègies de resiliència comunitària que han viscut persones que estan en situació d'inseguretat residencial a Ciutat Vella. Hem passat una jornada magnífica i veient realment com de bé surten els futurs especialistes en medicina familiar i comunitària.